Benvinguts a la nit de poesia. Enguany presentem un recital amb una història al darrere que donarà a conèixer altres històries. Amb això volem donar visibilitat no només al premi, que està cada vegada més reconegut arreu dels territoris de parla catalana i que amb tanta il·lusió, esforç i voluntat tirem endavant entre tots ja fa 14 anys. La història és que un integrant de Cala Cultura va trobar prop d'un contenidor de brossa un grapat de llibres, entre els quals hi havia Casa per casa, de Ricard de Zola, premiat a l'edició del 2016 de la nit de poesia al carrer. En aquell moment vam tindre un cert desencant, una mica de desencant. Però després va néixer la idea de donar vida a aquells poemes. Us proposem, doncs, anar casa per casa i descobrir unes imatges absolutament actuals que retraten la societat que uns i altres, d'una manera o altra, ens ha tocat patir. Comencem. Digues, si vols prendre. Jo que estic... Me poses un tallat? I tant. No, millor una copa de vi. I tant. Vols que et porti el diari? No cal, home, ja l'agafo jo mateix. Que sí, sempre. Gràcies. Bar Manel. El Bar Manel és un local que fa olor de cafè amb llet i pan tomàquet. Un lloc hospitalari on té la rutina pren un tallat abans d'anar a la feina. Des que la matinera llum del sol escombra ombres nocturnes pels carrers, el Bar Manel és l'ànima del barri. Una olla on bull la civilització, amb tots els ingredients que la conformen. Amor, treball, fatiga i esperança, joia, dolor, desig i melangia. Aquí se sent el pols de la ciutat, la força de la seva sang plebea, el seu torrent que corre i que s'atura rítmicament com un gran engranatge. Taules, on l'amistat es comparteix, o hi veu un got de vi la solitud, o la felicitat hi besa una copa, o plora, inconsolable, la tristesa. El Bar Manel, cruïlla de camins, gresol on es barregen les històries i refugi espiritual de perdedors. La porteria. Aquí hi havia abans una portera que es deia Maria Antònia i era vídua i que va jubilar-se ara fa uns anys. Era d'origen andalús, alegre com una festa en un poble del sud i sempre estava fent alguna cosa. Els més antics entre el veïnat recorden la seva silueta trafegada, vestida en davantal i sabatilles, canviant una bombeta del replà o netejant els vidres de la porta, el passamans, els marbres, els daurats, els timbres o el mirall de l'ascensor. Duia un manyoc de claus a la butxaca, la clau dels comptadors, la del terrat, la de l'habitació dels mals endreços, la de les bústies, la del cel obert. Si algú marxava de vacances, ella s'encarregava de regar les plantes. S'ocupava de tot. I governava el seu petit imperi quotidià com una emperadriu d'estar per casa. Tot, i que de moment no hi ha ningú que hagi vingut a omplir la seva absència, sortosament els administradors segueixen tenint cura de la finca i envien una dona de fer feines que ve un parell de cops a la setmana.
Celobert. Surto a fumar i el celobert vomita llum de lluna. M'agrada la ciutat, allà on es mostra oberta i palpitant, i és com l'anatomia d'una bèstia. M'agraden els racons farcits d'enigmes diminuts i fràgils, murs esquerdats, desguassos que gemeguen, concloent en una canonada d'uralita, i finestres petites que il·luminen no sé quines estames quotidianes. M'agrada aquest indret, aquest retaule, aquest mirall trencat on les persones tornen a ser senzillament persones. I la vida batega, es manifesta, estima, sua, necessita i caga. Mira què porta el diari. Troben el cadàver d'una anciana en avançat estat de descomposició. Els Mossos d'Esquadra han trobat el cadàver d'una anciana en avançat estat de descomposició al seu pis. La dona tenia família, però vivia sola en aquest pis situat al barri de Sant Bernat Calbó i els veïns feia 15 dies que no la veien. Sembla estrany que passin aquestes coses, no? Dius que tenia família? Això diu, però el veïnat, que encantats. A veure si per nostre igual fill pot passar. Entresol primera. La senyora Maria té 93 anys i un cos menut i fràgil que es corba sota el pes d'una vida feixuga, atrafegada i grisa. Mentre decau la tarda, prenyada de penombres, ella rega les plantes, o busca les ulleres, o pela unes mongetes, o cus un davantal. Recorda un temps que fora fugaç com la bellesa. La guerra, l'estraperlo, la fàbrica, la por. L'amor que germinava superb sota les bombes i que sobrevivia contra l'adversitat. I una tendresa ingràvida que a poc gastava els anys de matrimoni fins a deixar-la vidre. Imatges que s'esmunyen com un grapat de sorra, com les fotografies que es van tenint de sèpia entre les porcellanes de les prestatgeries, com a penyores tristes o restes d'un naufragi, anels perduts que topen amb l'última infantesa, com topen les onades amb els penya-segats. Només la tele encesa per fer-li companyia, les hores avorrides d'una somorta espera, entre memòries que omplen la tarda de fantasmes. Entresol segona. Cap de les tres somiava fer-se puta quan van venir fugint de la misèria. Cap de les tres podia imaginar la interminable nòmina de cossos grullerament carnals, feixucs i trèmols, reals com la suor, com la litosi, com uns calçotets bruts o un exabrupte. I el tràfic incessant d'homes anònims que paguen per carícies impostades. Cap de les tres sabia el preu que costa la urgència d'un orgasme mercenari, ni havia sentit mai la humiliació de ser senzillament utilitzada com una vulgar mercaderia. O aquella densa olor de sexe agre que contamina l'ànima de culpa i deixa taques d'humitat al cor. Aparador de nines esquinçades. Cap de les tres somiava fer-se puta. Que alguna cosa s'ha de viure, no? Anem a fer alguna cosa per Manel? Cada vegada em miro menys dels diaris. Només porten desastres i males notícies. Home, tot dolent no ho és. Mira què diu. Un accident a la Gran Via de Barcelona deixa un motorista ferit greu. 2 persones han estat traslladades a l'hospital després que els serveis d'emergència hagin fet tasques de reanimació.
com a mínim estan vius. Això és bo. Tu que saps com està aquesta gent? Perquè mira, no prova d'aquí dalt. Primer segona. Aquella nit el temps es va aturar, com una imatge fixa, presonera entre els contorns d'una fotografia terriblement immòbil ja per sempre. De sobte, una trucada telefònica i l'alba s'esmicola en mil bocins i una ganivetada de dolor burxa ferotgement en les entranyes. Després queda el silenci d'una vida encadenada a un cos apedaçat i a una respiració densa i feixuga que omple d'angoixa l'aire de la cambra. Fa un grapat d'anys d'ençà que l'accident el va deixar postrat en aquell llit, com un estaquirot, mirant el sostre, i els seus amics ja no el venen a veure. La seva mare el renta cada dia, el pentina, li fa la manicura, canvia els llençols i buida la llibrella. Té cura del seu fill. Viu entregada a la lenta rutina de les hores. Sagna per dins, remuga d'impotència, fa de la seva ràbia abnegació. De tant en tant, deixa volar un sospir. No sap què passarà quan ella hi falti. Primera. Ja té 33 anys i encara viu a casa dels seus pares. Com a tothom, li costa trobar feina, tot i la seva qualificació. És llicenciat en Ciències Econòmiques, ha fet un màster i també un postgrau i parla 4 idiomes amb fluïdesa. Com a representant paradigmàtic d'una generació de la qual diuen que és la més preparada de la història. És a la seva habitació tancat, deixant que passi el temps amb indolència i juga a la consola o jeu al llit, mentre la seva joventut s'esmuny com un grapat de sorra entre les mans. Si tot segueix així, caldrà buscar una oportunitat a l'estranger, com ja va fer el seu avi temps enrere, quan va seguir la sort dels emigrants. Malaguanyats els anys de formació, les hores estudiant de matinada i la ingènua esperança en un futur que arriba massa tard o bé no arriba. Heu pensat mai que mentre nosaltres estem aquí tan tranquils hi ha gent que no té per a viure? Prou feina tinc per mantindre per a pensar en misèries, dona. Doncs mireu, aquí diu una família desnonada per 50 euros. Havien de decidir entre menjar i pagar el lloguer. El cas d'una família de Vallcarca a punt de ser desnonada perquè la immobiliària es nega a oferir-los un lloguer social al mateix barri de Barcelona. Pobra gent. Jo, si ara pogués, us pegaria un cop de mà. Per 50 euros, ajudaria. És que sí? Segona. El funcionari del jutjat tenia un paper escrit on clarament posava que des d'aquell moment aquell immoble esdevenia propietat del banc. Tancada a dins plorava la família, tota criatures i gemecs. L'escala va omplir-se de veïnes xafarderes, mentre el manyà desballestava el pany i 2 Mossos d'Esquadra procedien al desallotjament. No era agradable, i tots tenien el posat solemne de qui acompleix un deure dolorós. El pis va quedar buit. Des d'aquell dia vaguen pels passadissos les absències dels inquilins que van foragitar, deixant al seu darrere els seus fantasmes. Per les habitacions deshabitades, per les parets estretes, desvestides, per tot arreu, la quotidianitat perviu sota una pàtina de pols com el registre fòssil d'una vida encadenada al jou d'una hipoteca.
Segon primera. Després d'un dia atrafegat i gris, arriba el vespre i torna l'alegria. Regna un silenci acollidor. La cambra roman en el bressol d'una penombra prenyada de desitjos animals. Ella llavors encén l'ordinador i fa volar els seus dits sobre el teclat amb la impaciència pròpia d'una núria. Ell ja és allà. Saluda amb un somriure que fa que brolli al cor un goig estrany. D'ençà que es van conèixer fa 3 mesos en un xat de persones solitàries, han estat en contacte cada nit i han compartit secrets i confidències. Mai no s'han vist el rostre. Només parlen calmadament, com si xiu-xiuegessin, fins que la son els vents de matinada. Com 2 enamorats que, a poc, van desvelant la seva intimitat i descobrint la intimitat de l'altre, els desenganys, les il·lusions perdudes, les cicatrius obertes com els llavis. Despullada davant de la pantalla, ella es masturba laboriosament. Mireu què diu. Endesa amenaça de tallar la llum a 485 famílies que pateixen pobresa energètica. La companyia elèctrica exigeix a l'Ajuntament el 50% del deute que pujaria a 449.000 euros. Déu-n'hi-do, 449.000 euros. A Manresa hi ha 485 famílies en situació de pobresa energètica, a qui la companyia Endesa amenaça de tallar el subministrament el mes que ve. Estos de les companyies elèctriques cada vegada fan més d'hora. Ja ho pots ben dir. Quan fa fred, perquè fa fred. I quan fa calor, perquè fa calor. Però és que estos no surten mai a pèrdues. Si en guanyen 2, ne volen 3. I si en guanyen 3, ne volen 4. L'altre dia vaig veure entrar per l'escala en un d'Endesa. Tercer segona. Els han tallat la llum per no pagar-la. I ja fa un mes que viuen a les fosques. Ara, la nit és de debò la nit. Atàvica, prenyada de 1000 monstres. Perquè quan ja no es pot veure la tele, es tornen a explicar històries de por. Que el pare és a l'atur, o que la mare té el sou d'una dona de fer feines. Que no hem comprat els llibres de l'escola. Que aquest hivern potser passarem fred. La taula està parada i la família és una col·lecció de rostres tristos, fantasmes al voltant de les espelmes, davant d'un plat d'arròs i d'un got d'aigua. Tercer primera. Torna la por. Tan desvalguda i òrfena. S'enfila per la pell com un presagi. Para per tot arreu els seus paranys. Rosega pertinaç el moll dels ossos. Torna la por. De nit. Es fa present. Germina en un bressol d'ombres furtives. Deixa larves al ventre de l'angoixa i ho podreix tot com una gangrena. Ell arriba borratxo, s'entrebanca, remuga i ensopega amb les parets. Transpira hostilitat, com una bèstia. Un raig de llum esquinça la mirada i tot es fa, de sobte, molt més fràgil. Ella no vol cridar. Suporta els cops. Ofega els seus gemecs en un silenci de sal als ulls i gust de cendra als llavis. Quan tot acaba, el món roman igual. Pot ser més brut, però despietat, com sempre. En la foscor viciada de la cambra, la seua laboriosa solitud fabrica al seu voltant una crisàlide.
Només llavors es fa bocins i plora, calladament, com una lletania. El nen ho sent, però fa veure que dorm. Bé, dins el que cap no es poden queixar altres. No es fa falta la feina, oi, noia? Home, quan vulgui estar a canvi a la feina. Eloi dit pas per ofendre. Ja ho vas ajustar Que el dia, graciós. que alguna cosa s'ha de viure, no? Sí. No te'n facis, dona. Escolteu el que aquí posa. La precarietat laboral i l'atur generen 170.000 depressions cada any. Un informe del Ministeri de Treball assenyala que gairebé la meitat dels ocupats pateixen algun tipus de precarietat laboral. Ha de ser ben dolent, això de perdre la feina. Dolentíssim ha de ser. Quart primera. En Pep jau al sofà. Mira la tele sense interès, amb una expressió apàtica, un home vençut i resignat, que no espera gran cosa de la vida. Els plats sense fregar, la casa bruta, les taques d'humitat a les parets, el so de les agulles del rellotge, la llum embalsamada del capvespre. Té 50 anys, fa temps que és a l'atur i ja ningú no vol donar-li feina. No cobra cap ajut, no té diners, no pot fer front a totes les despeses ni paga la pensió a la seva exdona. I és per això que no veu els seus fills. Al seu voltant el món sencer s'ensorra com una nau enmig d'una tempesta. No es dutxa, no s'afaita, no té cura del seu aspecte trist i demacrat, ni pot ser dir-se que visqui. Sobreviu amb la indolència d'un ànima en pena, empès per una inèrcia inexplicable cap a una lenta mort anticipada. Quart segona. Ara tu dorms i tot roman en calma. La plàcida placenta de la nit vessa per tot arreu líquid amniòtic i omple de tèbies ombres la ciutat. Dorms de perfil. La lluna tacarona dibuixa amb una llum immaculada la silueta nua del teu cos. Ara tu dorms, serena, invulnerable, perquè la teua son és un conjur que espanta i foragita els mals auguris, allunya tots els monstres i alimenta la fam de les aranyes del desig. Res més no té importància, només aquest refugi i l'aire que respires despreocupadament. Ara tu dorms i jo escric aquests versos. El món és un indret imaginari i al teu costat la vida no fa nosa. Escolteu què diu esta revista. Els casos d'Alzheimer es podrien triplicar en 30 anys per l'envelliment de la població. Les associacions familiars alerten que si no s'accelera la investigació, esta malaltia es podria convertir en una pandèmia estructural. Què deu voler dir una pandèmia estructural? Crec que es refereixen que l'efecte que causa tota la família, si passa a totes les famílies, pot ocasionar una ocasió afectant a tota la societat. I no sé si s'inverteixen prou diners a l'investigar. Doncs aquí sí que podem caure tots. Mireu si està la veïna de l'àtic. L'altre dia vaig ajudar-lo pel seu marit. La vaig saludar. Crec que no em va conèixer. Segur que no. Quan venia al bar sempre demanava té verd. Ella pateix d'Alzheimer, s'oblida de les coses i observa el que l'envolta amb estupefacció. I en el seu venerable rostre d'octogenària s'amaga, encara intacta, la nena que va ser. El seu marit la cuida i ella el mira, perplexa, com si el vegés de sobte per primera vegada. Tot i que en el paisatge perdut de la memòria, entre la densa boira, s'agiten els records.
quan venen de visita, no coneix els seus fills. Els mira amb un somriure que sembla una disculpa i de tant en tant remuga: ja no sé on tinc el cap. El seu marit la cuida i ella no sap qui és. Àtic primera. Ell seu al menjador, mira la tele. Ella és al llit, llegeix una revista. Entre tots dos, 30 anys de matrimoni. 30 anys de desacords i calces brutes, d'avorriment i pèls a la banyera, de litosi i de pixú també a la banyera. Ara, que de l'amor en queden les cendres i de la joventut el desencís, tot esdevé com un procés orgànic, com un vell mecanisme que el temps rovella a poc els engranatges. Tenen 2 fills que mai paren a casa i que quan puguin volaran del niu. Sobre la taula, una fotografia descolorida del convit de noces, d'un compromís que els ha passat factura grollerament, sense delicadesa, per una vida trista, malgastada, desposseïda de desig i joia. Sobreàtic estan de festa. Tot el dia que no para d'entrar gent per l'escala vestits de manera estrafolària. És veritat, ell em va comentar que havia farà d'abans que viu aquí i que vol celebrar-ho amb els seus familiars que viuen a la vora. Doncs ja van tindre sort. Escolteu això. 18 migrants morts, entre els quals un nadó, en el naufragi d'una pastera al sud del Marroc. Segons l'ONG Caminando Fronteras, l'embarcació portava 8 hores d'agonia, esperant el rescat de salvament marítim i no es va produir. La mar és un cementeri que no s'omplirà mai. Mira, he perdut les ganes de llegir més el diari. Sobre Àtic. En Mamadou prepara un cibudian amb peix, arròs i salsa de tomàquet. Sembla feliç. Somriu d'orella a orella amb una immaculada dentadura. La casa és plena de germans, cosins, amics i coneguts del Senegal. Banús, ivori, música i records, vi de palmera i roba colorida. Regna un ambient alegre, familiar. De tant en tant se sent alguna rialla i entre retrobaments i benvingudes s'eleva un rebombori de converses. I són presents els que han sobreviscut a un infinit periple de desgràcies, travessant el desert, fent-se a la mar en una diminuta embarcació, desafiant tempestes i perills, creuant confins, límits i fronteres, patint la fam, la set i la fatiga, deixant un munt de morts pel camí. Han arribat i tenen per bagatge el pes feixuc de totes les absències i la certesa que la llibertat clama la seva sang per la injustícia, que la vida batega i es revolta i avança pertinaç cap al futur. Tanquem el bar i anem tots cap a dalt. Que Mamadou ens ha dit que pugem. Celebrem la vida. Celebrem-la junts!
totes les notícies que us hem explicat són reals. I per cert, crec que entre nosaltres està l'autor del poemari que tots hem interpretat. Joan, dile al Ricard que vingui també. Vinga, anem tots cap a dalt. Bona nit. Dóna'm un segon. Necessito que m'aguantis un micro per a parlar als guanyadors. Ara sí. Moltes gràcies per haver vingut esta nit, un any més, a compartir amb nosaltres la nit de poesia al carrer. La nit d'avui és un dels esdeveniments culturals més importants de la Cala i mos serveix per a desvetllar i presentar en societat els guanyadors dels premis literaris del poble. Avui us hem invitat a anar per casa, per un edifici que podríem dir que és l'edifici de la vida, a conèixer veïns i veïnes que podrien ser els nostres o que podríem ser nosaltres mateixos. Heu pogut escoltar i sentir la seva realitat, les 1000 cares que pot acabar tenint la vida i al final, com us ha comentat abans Joan, és un recital que vol ser un crit a tota la feina que hi ha detrás del Premi Nit de Poesia al carrer i del Premi Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar. Uns premis que no han deixat de créixer gràcies als guanyadors que any rere any han estat en aquest escenari. Us agradaria fer una menció especial a tota la gent que fa possible l'espectacle que acabeu de veure. Detrás de cada vers i de cada detall que heu pogut percebre hi ha moltes hores de feina, hi ha molta dedicació i hi ha molt de compromís de tot un col·lectiu que s'ha convertit en família. I per a la família de Cala Cultura, avui és la nit més important de l'any. Així que moltes gràcies per compartir-la amb nosaltres. No m'allargo més. Anem a donar els premis, que és el que realment importa. No, gràcies, Manel. Enguany hem rebut un total de 132 originals d'arreu dels països catalans, també d'Andorra, d'Espanya, de Suècia i dels Estats Units. S'han presentat 67 treballs al Premi Nit de Poesia al carrer i 65 al Premi de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar. Per començar, entregarem el 31è Premi Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar, convocat pel col·lectiu Cala Cultura i per l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar. El jurat, format per Cari Ariño, Sílvia Mayans, Goya Valls, Benjamí Torné i Joan Callau, atorga el premi a l'obra Fins que la mort ens separi, de Noemí Morral Palacín, de Vic, Osona. Entregaran el premi la regidora de Cultura, Javi Brull, i l'Eva de l'Amo en representació del col·lectiu Cala Cultura. Si em voleu acompanyar a l'escenari. Manel, serveix per a tot.
Moltes gràcies. Mireu, fins l'any 2015 la meva professió era la d'economista, però arrel d'un procés de dol vaig començar a escriure i a dibuixar al costat del mar de la ciutat marroquina de Essaouira. Allà va néixer el meu primer llibre de poesia dibuixada, Finestra poètica a Essaouira, i de tornada a Catalunya, al barri de la Barceloneta, el mar també ha continuat sent el company de viatge d'una nova vida i una nova professió encaminada a la poesia, al dibuix i a la interpretació. Quan en Joan Callau em va trucar per dir-me que la meva obra Fins que la mort ens separi havia estat escollida al Premi de Narrativa de l'Ametlla de Mar, vaig saber que la meva intuïció no m'havia fallat i que el mar, ara des de l'Ametlla, em tornava a donar ales per seguir endavant, per seguir escrivint, per seguir somiant. Aquest és el significat que té el 31è Premi de Narrativa de l'Ametlla de Mar per mi, la confirmació que l'art i la natura són transformadores de les nostres vides i que quan ens hi connectem es fa la màgia i tot esdevé possible. Fins que la mort es separi és la meva primera obra de narrativa. Per presentar-vos-la he demanat una ressenya a en Manel Soler, un gran lector i amic. Ell en diu això: l'Àngel, home de bé, empresari d'èxit i alcalde d'un poble petit, com tants d'altres, mor inesperadament. Aquest fet esquitxa de forma diversa a un ventall de personatges que directa o indirectament es veuen afectats. Amb una prosa directa i eficaç, Fins que la mort ens separi, ofereix una visió calidoscòpica, fugaç, de la varietat de sentiments que les circumstàncies de cadascú fan aflorar. Dolor, enyorança, agraïment, desig, anhel, però també enveja, ambició, por, ressentiment. Hi ha infants innocents, perdularis patètics, velles amargades, artistes en precari, adolescents plens de vida. Hi ha glamour i hi ha misèria. La narració no gira al voltant d'un únic protagonista. Cada capítol explora, amb delicada empatia, una faceta d'aquest personatge més complex que som cada un de nosaltres. Bé, voldria dedicar aquest premi a la meva mare, que fa 7 anys que em va empènyer a escriure i m'ha encomanat cada dia l'amor, l'esforç i la perseverança necessaris per arribar a recollir el premi d'avui. I per acabar vull donar les gràcies a l'Andreu i a tota la família i amics pel suport que he rebut en aquest nou camí, també als membres del jurat per haver-se connectat amb la meva obra i a l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar per haver fet possible la llarga trajectòria d'aquest premi de narrativa. I finalment vull tornar a posar en valor el mar, aquesta natura exuberant, inesgotable font d'inspiració i creativitat que teniu la sort de tenir a la vostra ciutat. A Essaouira li escrivia aquests versos amb els que m'ho vull acomiadar. Gràcies per les paraules que cada matí em regales, embolicades amb llum d'estels. Notes simples però precioses que es tornen belles simfonies i em buiden l'ànima d'espines. Moltes gràcies. Hola, gràcies. I continuarem amb l'entrega del 14è Premi Nit de Poesia al Carrer, convocat pel col·lectiu Cala Cultura. En este cas, el jurat, format per Montse Oller, Carme Cruelles, Albert Guiu i Joan Callau, atorga el premi a l'obra Zona Zero, de Pere Gorgoll i Noell, d'Amer, la Selva. Entregaran el premi l'alcalde Jordi Gazeni i Joan Callau, coordinador dels premis i representant del col·lectiu Cala Cultura. Si m'acompanyeu a l'escenari.
Bé, bona nit. Jo primer de tot voldria fer expressar el meu reconeixement a tots els que fan possible actes culturals d'aquesta mena. Actes culturals com aquest, en què la protagonista és la paraula, evidentment, amb sentit, la paraula com a espai de reflexió i la paraula també com a espai de pensament crític i, per descomptat, la paraula creadora de bellesa. He volgut fer aquest reconeixement a tots els que fan possible aquesta nit perquè jo vaig acabar de decidir per presentar-me aquest premi precisament mirant un vídeo de la nit de l'any passat i la veritat és que me'n vaig enamorar. Em vaig enamorar d'aquest acte perquè em va agradar moltíssim el que és el marc, evidentment el recital que es va fer i en fi, una mica per tot plegat. Jo ja coneixia aquest premi perquè em sembla que és prou conegut entre la parròquia Lletra Ferida, diguem-ne, i el tenia en compte, però mireu, precisament aquest vídeo em va fer decidir a presentar-me. El que no sabia encara llavors és que aconseguiria doncs això, el premi aquest de poesia, i que per mi aquest premi de poesia representa, com us diria, una satisfacció, evidentment, perquè a més que serà publicat per Pagès Editors, però sobretot també un reconeixement de la feina feta a l'hora d'escriure, que porta una feina, tu ho saps perfectament, la Noemí també ho sap perfectament, i tots els que hem escrit alguna cosa ho sabem. Vull dir que la qüestió no es tracta de seure davant de l'ordinador o d'un paper o del que sigui i esperar que algun Déu t'enviï la inspiració o que aneu a saber que des d'alguna galàxia llunyana esclati un raig de llum i les paraules es comencin a escriure soles. Vull dir que escriure representa moltes hores de feina, moltes hores de solitud i d'alguna manera això, guanyar aquest premi és un reconeixement a tota aquesta feina. Sobre el llibre de poesia, Zona Zero, què us puc dir? Mireu, Zona Zero, en el marc d'aquest recull de poemes, és un espai més o menys simbòlic, poètic fins i tot, situat a l'interior més profund de nosaltres, de l'ésser humà. De fet, és l'espai on es genera l'essència del que som com a individus, i que d'alguna manera determina també la nostra manera de ser. És un espai que en el marc que és aquest recull de poemes que està dividit en dues parts. Una part dedicada a l'absència i una altra part dedicada a la finitud, que em sembla que són dos conceptes molt presents en la vida de les persones, no? Ens agradi o no ens agradi, no? D'una banda, què us he de dir de les absències, no? De la gent que perdem al llarg de la vida, però no només de la gent, sinó que també perdem la infantesa, perdem la innocència, perdem aquella carta d'amor que no vam gosar escriure mai, perdem moltes coses al llarg de la vida. Per tant, és una cosa que és present i ho hem de mirar de cara, per intentar trobar-hi un sentit també, no? I de la finitud que també què us he de dir, no és només el fet que tard o d'hora acabarem
El nostre trajecte no és només això, sinó que al llarg de la vida doncs també anem perdent, és un deixar de ser constant, no? Quan érem infants érem d'una manera, som d'una altra, aquell infant que vam ser ja no hi és, però també gràcies a aquest infant, doncs, d'alguna manera també són com som ara. Per tant, aquesta zona zero és un espai de lluita, una mena d'espai de lluita per transformar el que podria ser l'absurd de l'existència en una energia per poder viure, no? I de vegades aquesta energia la trobem en coses petites com pot ser, per exemple, aquest acte, no? Jo m'agradaria llegir-vos un poema del recull en què precisament es manifesta aquesta voluntat, aquest espai de lluita, aquesta lluita constant, no?, per esgarrapar-li a la vida el que sigui. És un poema que, per situar-vos una mica, no?, que imagineu-vos una cacera, imagineu-vos un caçador, imagineu-vos un animal, no especifico quin animal és, però que estic segur que el reconeixereu. I és una mica el marc simbòlic o el marc metafòric on s'esdevé aquesta lluita constant per sobreviure. Correm, saltem, fem el que sigui per trobar una mica de sentit a la vida, malgrat tots els obstacles i malgrat tots els assetjaments a què sovint estem sotmesos. Diu així: udolo acorralat. D'un salt mortal estrompasso el torrent i em perdo alerta en la boscúria. Els dits em fan mal i em vessa sang de la ferida oberta. Bramuls cruents de finitud. Sabeu que els ullals m'han caigut i tinc les dents corcades? Que en dejú em revé la veu, profunda sempre, dels cucs insolents. Què busques, caçador, vell malparit? Sé prou bé quin paper m'has assignat i com un boig corro salto insensat, tot i saber que sóc un maleït sense casa ni jaç. Os sense carn, em sé del temps, un oi d'infectes carn. Gràcies. Bueno, bona nit. Primer que res, felicitar i donar l'enhorabona als guanyadors, als premiats, a la Noemi Rollar, al Pere. Bé, doncs, són aquestes nits que a la Cala, any rere any, i esperem que així sigui per molts anys, poguéssim també retrobar-nos. I connectem d'esta manera, d'alguna forma també, per a que, com diem sovint, l'Ametlla de Mar formi, a partir d'avui, formi a part també de les vostres vides. Donar les gràcies també que ens acompanyi el Ricard Desola, que avui hem fet amb el col·lectiu de la Cala Cultura, també donar-vos les gràcies per ajudar-nos a arribar a tots al sobreàtic el més ràpid possible, perquè la veritat és que també us heu fet patir. És la realitat, ho sabem, ho sabem, i a vegades més val amollar esta rialla, però és cert que és així, de pesat, i a vegades te trobes en aquesta societat, estos blocs, estos edificis tan durs, no? Només fer una referència més a la feina que fa el col·lectiu Cala Cultura, tan necessari, perquè aquesta insistència al llarg dels anys fa, i segur que és així, fa que des d'allà on se puguin aflorar les inversions i avui puguem parlar de que d'aquí a ben poc podrem disfrutar tots de la biblioteca, de la gran casa de la cultura que ens ha de fer lliures, d'esta casa que ha de ser la casa de la llibertat.
gràcies a totes les activitats, gràcies a tot allò que feu, gràcies a tot aquell treball que hi ha, també doncs, dona estos fruits. Un fruit que amollarà llavor, una llavor que tornarà a fer créixer aquest arbre de la cultura encara amb més força. I per això és tan important tota la feina que vosaltres feu. Res més, donar-vos les gràcies per tot el treball que feu durant tot l'any, aquí al costat de la mar. Ja sé que la Noemí, tot i que és de Vic, està a la Barceloneta, o sigui que la mar d'alguna manera també, com amb la seva obra, no li és estranya, i també agrair al Pere des de Mer també que poguéssim tindre aquesta nova connexió entre l'Ametlla de Mar i dos artistes com vosaltres que heu tingut aquesta gran projecció. Moltes gràcies. Me despedixo amb fagots d'aquí del balcó. Un balcó que tinc molt bones vistes. Fa rato que parlem de la mar. Cada any us ho dic, enguany no ho he dit. És de veritat un privilegi enorme poder celebrar un acte així amb esta postal de fons. I sé que de nit no s'aprecia igual, però de les 4 de la tarda que anem per aquí i realment treballes, fas molta feina, però fa un goig enorme tindre esta postal davant i poder-la disfrutar i dir orgullosos, no?, que és el nostre poble, que és la Cala. La nit de poesia arriba aquí al seu final. Sé que sabem, Baiga, com a col·lectiu, que un poble com el nostre, inquiet, sempre té una oferta d'actes enorme i que moltes vegades costa triant anar. Així que de veritat que ens ha fet molt feliços que esta nit mos triésseu a nosaltres. Us desitgem que passeu un estiu immillorable i us fem una promesa, la promesa de que al setembre, malgrat les pedres que puguem trobar pel camí, que de vegades són més de les que ens agradaria, tornarem carregats de cultura per a oferir-se a tots vosaltres. Moltes gràcies i bona nit.